tarda, soc la Marta. Primer de tot, agrair que em convideu a aquest espai ple d'activitats emmarcades en el 8 de març i que culminarà amb la vaga i manifestació d'aquest divendres. També agrair-vos a tots que estigueu aquí, que segur que teníeu molts plans interessants i tot i així heu decidit que estava bé venir a parlar aquí de què significa participar d'una vaga feminista. L'estructura del que pretenc explicar és bastant senzilla, ja ho veiem, és d'on venim, on estem i on anem. Encara que sembla una mica pretensiós, realment el que pretenc fer és una petita contextualització de per què se celebra el 8 de març fins als nostres dies. Després, on estem seria treballar una miqueta a les quatre potes de la vaga, que seria de treball, de cures, de consum i la d'estudiants. I ja per acabar, sense ànims de fer gaire prediccions ni res per l'estil, dibuixar una mica els horitzons que està construint el feminisme, o més ben dit, els feminismes, a l'hora d'afrontar els reptes del segle XXI. D'aquesta forma m'agradaria poder donar-vos un recorregut horitzontal, encara que de forma senzilla, sobre la multitudinària vaga que vam viure ja l'any passat i que segurament aquest any serà encara més multitudinària. Per començar, vull parlar d'on venim. Crec que és molt important parlar de les genealogies perquè dins del feminisme, a part de ser una cosa molt bonica de fer, que et connecta amb dones que han precedit la teva lluita, que al final és de totes, és imprescindible per entendre com ocupem el món avui en dia. Però no només això, sinó que recuperar les genealogies feministes és un acte directament en contra del patriarcat. Aquí us he posat un titular molt senzill, que si recordem els nostres llibres de l'ESO, es fan una anàlisi en què explica que només un 7% dels referents dels llibres són dones i que dins d'aquest paupèrrim 7%, el 35% dels casos les dones són esmentades com a dona de, filla de o amant de. Aquest és simplement un exemple de molts altres que podem trobar per entendre com el patriarcat s'ha encarregat de borrar la història de la nostra lluita i com recuperar-la també és un acte de rebel·lia. Jo recordo, per exemple, com a anècdota, un dia que em vaig topar amb unes dones que van participar de la Revolució Francesa, que definien el dret a la ciutadania de les dones i que vaig tenir la sensació de tenir moltíssima sort de, per sort, trobar aquelles dones en el meu temps lliure llegint, perquè dins de la institució formal, ni tant de la universitat com de l'institut o l'escola, havia sentit el nom d'aquestes dones. Llavors, crec que parlar i donar nom i construir la nostra història és imprescindible. Ja comencem a entrar una mica a parlar del 8M. Institucionalment va ser instaurat el 1952 com a Dia Internacional de la Dona per la ONU. Tot així, existeix una mica d'incertesa sobre l'origen real que va tenir a la història, perquè, com sempre, resulta que la història de les dones mai queda gaire ben registrada. Aquí tenim les dones que van protagonitzar l'acte el 1908 i que va ser una vaga a Nova York de dones treballadores del sector textil que van reivindicar bàsicament que es passés de treballar 16 hores a 10 hores al dia a igual treball, igual salari, és a dir, si els homes treballaven igual que elles que cobressin el mateix, el dret a la lactància i que es reduïssin les jornades quan es tenien un fill. Aquest és el relat més establert sobre que el 8 de març va començar el dia que aquestes dones van declarar la vaga i que les seves reivindicacions van ser acallades directament amb bombes incendiàries. Van morir 129 treballadores tancades dins una fàbrica que va estar cremada pels propis propietaris. Les demandes que aquestes dones estaven fent venien ja inspirades per una vaga anterior del 1957 de dones treballadores també. Però aquest no va ser ni el primer ni l'últim cop que les dones van sortir al carrer per reivindicar els seus drets i, per exemple, el 1908 van sortir al carrer amb l'eslògan de Pa i Roses, en què aproximadament 15.000 dones van demanar millores salarials, el dret al vot i la fi del treball infantil. Amb aquests antecedents, el 1910
es va desenvolupar la segona Conferència Internacional de Dones Socialistes, que bàsicament va tenir com a objecte de debat el vot realment universal, és a dir, que les dones poguessin votar, però també Clara Zetkin, si passes la foto d'esto, per fi, que la tenim aquí, amb la Rosa Luxemburg, supermones, van proposar oficialment el Dia de la Dona Treballadora. També hi ha com un altre relat sobre l'inici del 8 de març, en què bàsicament a 1917, que seria el 8 de març, que seria el nostre calendari, perquè a Rússia tenen un altre calendari, va haver una sublevació protagonitzada per dones demanant pa i pau. Va ser fruit d'una reacció de molts morts que van haver a la guerra de Rússia en contra del tsar, i diguéssim que hi ha una corrent historiogràfica que reivindica aquest fet com l'inici del 8M i que no s'ha volgut reconèixer per tapar els inicis del 8M com una reivindicació comunista. Però, en qualsevol cas, crec que l'important és entendre que el 8 de març no és un fet aïllat en la història, sinó que és tot un procés, que és una lluita constant de les dones que han tingut que fer les dones al llarg de la història i que han hagut de liderar tant en l'àmbit polític com en l'àmbit laboral com en l'àmbit econòmic, per no assumir el seu rol com a dones que els estaven destinades dins del patriarcat. Si entenem el 8 de març com un procés, arribem als nostres dies. De l'any passat, aquesta foto és de Madrid, en què aproximadament va haver 500.000 de persones. I entendre la vaga d'aquesta manera ens fa sentir part de tota una història que ens connecta a una lluita molt maca i també de patiment d'altres dones, que ens fa donar més forces per seguir treballant. I ja no només això, sinó que si el 8M no és només un esdeveniment, també l'entenem com un procés dins de la lluita en què estem creant espais d'intel·ligència col·lectiva, estem creant espais de reflexió i estem començant a activar un canvi del sentit comú. Tot això culmina en el 8M, però com veiem, aquestes estructures segueixen passat el 8 de març. Llavors entrem ja en les 4 potes de la cura, si em passes. Primer de tot, he començat a parlar de vaga de cures, en què bàsicament parem de curar per reivindicar la visibilitat d'aquest treball i la importància i centralitat que té aquest treball a la vida. M'agradaria que penséssim només un segon què significa ser espècie humana. Nosaltres, com a humans, què ens defineix més de tot. I crec que arribaríem a la conclusió que són dues coses molt senzilles. Una és l'ecodependència, necessitem viure en un àmbit en què hi hagi oxigen, en què hi hagi aigua, en què hi hagi un tipus de coses, i una altra seria que vivim encarnats en un cos i que aquest cos necessita una cura. El capitalisme crea aquesta ficció de que som totalment autònoms, que no necessitem de ningú, que no necessitem de res, i això porta a Pablo Casado a dir que un feto és absolutament autònom, com si no importés res al cos de la dona que el porta. Però això no és més que això, una ficció, perquè la cura la seguim necessitant i la fan les dones de forma invisibilitzada i de forma no reconeguda. Si entenem d'aquesta forma el capitalisme, podem arribar a dir que el capitalisme és una guerra en contra de la vida, perquè està creant una ficció que va en contra de la nostra pròpia espècie. Però és que si encara anem més enllà i comencem a veure encara més contradiccions al capitalisme, trobem que hi ha dues esferes fictícies, la productiva, on es dona el treball empleo, diguéssim, i el treball reproductiu, on es dona el treball domèstic, etc. Històricament, aquí és on s'ha fixat la divisió sexual del treball. Les dones a l'àmbit privat, els homes a la vida pública a fer diners. Si juguem al joc del capitalista, trobem que, per exemple, si una persona arriba al treball, com podria ser jo, i li faig pagar al mercat laboral totes les despeses que jo he tingut a la meva vida, com seria el carinyo, com seria el menjar, com serien les cures que he necessitat al llarg de tota la meva vida, el mercat laboral no podia fer front a això, seria inviable. Però, tot i així, és evident que jo, quan arribo a un lloc a treballar, com aquí posa planxat, cuidat, menjat, etc., hi ha un treball per arribar a aquest lloc.
disposat a poder fer aquella tasca. I aquest treball segueix en mans femenines. De fet, una anècdota que crec que ho il·lustra bastant bé, hi ha una estadística que demostra que les dones, quan vivim soles o en pisos d'estudiants, fem un número concret d'hores mitges a la setmana de treball domèstic i de cures. En el moment en què ens anem a viure amb un home com a parella sexoafectiva, aquest número sempre de mitja augmenta. Això significa que ja no només ens estem fent càrrec del nostre treball, sinó que ens estem fent càrrec del treball d'un altre. Històricament, inclús, quan les dones només treballaven a la casa, perquè és un treball al cap i a la fi, se l'etiquetava estadísticament com en sus labores, com si fossin només seves, no fossin les del seu fill, les del seu marit, inclús les dels avis, si vivien amb ells. I actualment això segueix existint. Estadísticament, quan una dona o un home, però òbviament és més del 99% de les dones que estan només treballant a la llar, són etiquetades en el grup d'inactives, com si allà no hi hagués cap tipus de treball. I tot aquest tipus de desvalorització ha anat creant la idea que aquest treball el pot fer qualsevol, però quina casualitat que l'acabem fent les dones i que a més resulta que quan no hi és la dona ningú sap cuinar, ningú sap on està la manta, ningú sap on està res. Aquí tenim la vaga laboral, he triat un gràfic així molt senzill en què aquí es parla de jornada parcial i veiem el vermell, que seria el que sembla un planeta, i el satèl·lit superpetit, als homes. El satèl·lit és tan petitet que és gairebé gens representatiu i si volem entendre per què les dones estan majoritàriament sobrerepresentades en el treball parcial, hem de nou de preguntar-nos qui està a casa fent les tasques. I nosaltres, històricament, hem tingut el rol de mantenir l'home 24/7 dins del treball productiu i això, encara, com veieu, no està canviant gaire. Després, al mig, contractes temporals, nosaltres seguim sent més precàries, però ja no només és que siguem més precàries, és que quan trenquem sostres de vidre, jo no vull que aquests vidres li caiguin a les dones que hi ha a terra. Jo vull que, encara que el patriarcat ens afecti a totes de forma diferent, no vull haver d'agafar una estratègia masculina per poder ascendir dins del mercat laboral. I per últim, la famosa bretxa que totes ja coneixem, en què bàsicament nosaltres treballem, ho tinc aquí apuntat, cada dia 2 hores i 30 minuts més que els nostres companys homes per guanyar exactament el mateix dins de la mitja de l'estat espanyol. Òbviament, les dones que realitzen un treball no qualificat, la bretxa arriba fins al 40%. Aquí parlaré de la vaga del consum, de la qual no parlaré molt, però ni de l'estudiantil, perquè crec que aquí a la UAP es treballa moltíssim i pot ser molt més enriquidor involucrar-se en el teixit associatiu que hi ha aquí a la UAP i que no vull tampoc ocupar com molt espai en aquests temes. Però el de la vaga de consum, si cliques per fi. Crec que hi ha una iniciativa molt guai i molt divertida. A la vaga del 8M hi ha una pàgina web en què hi ha tot de materials per a aquesta vaga i una etiqueta que m'ha cridat molt l'atenció és aquesta que diu: "Esta prenda puede ser vendida por una de las dependientes de esta cadena que recibe un salario que no le permite llegar al final de mes y esta empresa está dirigida por uno de los hombres más ricos del mundo. No laves tu consciència." Ja estan fetes per imprimir-les en massa i anar-les posant a les tendes, que si us les voleu descarregar podeu fer-ho. I per això parem el consum, perquè no volem seguir en un consum que no només explota les nostres vides, sinó que està explotant un planeta que està arribant als seus límits. I ja no només això, per exemple, aquest famós anunci que segurament coneixereu de Casio, per fi s'ha adonat que necessitaven una calculadora especial, les dones treballadores, de color rosa, que és justament el que necessitem, però ja no només això, la tassa rosa. Aquesta calculadora és més cara que la blava. Igual que els tampons són molts més cars, o igual que les cotxilles de color blau són més barates que les roses. Llavors, per això també volem pagar el consum, perquè no volem seguir pagant més pel fet de ser dones, inclús dins del propi mercat capitalista. Dins de la vaga educativa, parem les universitats, parem les escoles i els instituts, perquè segueix sent un dels principals llocs de socialització de tots nosaltres i on es segueix reproduint tant el racisme com el sexisme que no ens permet seguir avançant com a societat. He triat aquesta vinyeta en què es mostra com
un nen li pregunta, señora maestra, ¿cómo se forma el femenino? ¿no? Y dice, partiendo del masculino, la O final se sustituye por la A, no? Perquè l'universal segueix sent l'home i nosaltres només som l'inversa de l'home, no? Una mica el que deia Simone de Beauvoir i que crec que es segueix donant molt a les institucions, inclús en els nens molt petits. Les nenes ja als 5 anys són conscients de que tenen unes habilitats diferents dels nens i que a més són pitjors les seves, i això ja amb 5 anys, vull dir que hem de seguir treballant sí o sí. Bueno, dins on estem, doncs he decidit posar el maravilloso bus de Hazte oír, Stop Feminazis, no és violència, bla, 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 però no per donar-li més importància de la que té, sinó per mostrar que... Ai, sí, perdó, torna a donar. Històricament, ja al 1906, aquesta és de 1906, ja ens deien feminazis, vull dir que no ve de nou, diu, la meva dona des que és sufragista i està dins, jo la sufro, perquè ara de cop que és sufragista em fa fer totes les tasques que havia de fer ella, perquè a Déu li havia dit que les havia de fer. Després, inclús Mary Poppins és una dona que ha de baixar del cel a fer les tasques de la dona que mai està a casa. La història és el relat d'una mare ausent i que per això ha de venir Mary Poppins a cuidar dels nens. I acabo amb aquesta frase, cualquiera que odie algo es que se siente amenazado por ello, sense cap tipus de dubte, i si històricament les dones que ens precedeixen han sigut capaces de fer front a aquests contrarrevolucionaris, nosaltres també serem capaces i sense dubte que ho aconseguirem, i encara que no li hem de donar més importància del compte al bus d'Hazte oír, sense dubte que seguirem lluitant perquè el sentit comú no s'instauri aquest tipus d'idea. Per últim, on anem, no? M'agradaria explicar 2 anècdotes. La primera és una anècdota que he llegit al diari en què s'ha fet un reality show a Argentina, a la tele argentina, que consisteix en un grup de gent que no té treball, que està en paro, i va a uns hotels, a uns treballs no gaire meravellosos, però dins de l'hostaleria, i qui guanya es queda el treball. I d'això va tot el reality. Per la tele té un cost superbaix i el premi és absolutament nefast, però està tenint molt èxit i està dins del circuit de la tele. L'altra anècdota us la volia llegir, és també un petit relat d'un article que està en castellà, però no passa res, no? Vale. En casa de mi madre, un día me encontré un niño desconocido de apenas 1 año. Era Pedro, el hijo de una vecina que acababa de encontrar trabajo de camarera de piso y tenía una emergencia porque el padre del niño no podía, o no quería, no me quedó claro, hacerse cargo de él. Como la mujer era inmigrante y no tenía una red en la que sustentarse, había pedido un favor a la señora esa tan amable del quinto. Mi madre jugaba sonriéndole al bebé, pero me preguntaba a mí, preocupada, qué iba a hacer esa chica si no encontraba escuela infantil para Pedro. Camarera de piso en Mallorca, ese empleo de jornada extenuante, con numerosas secuelas físicas para las trabajadoras y que cada vez inestable y tan inestable que solo le daba 800 euros al mes mientras buscaba un sitio donde colocar a ese pequeño. Amb això, el que vull il·lustrar és que estem en un moment que vivim una crisi de les cures i unes crisis del treball increïble. I el feminisme s'està enfrontant i intentant donar respostes a aquest tipus de crisis, i ja no només a la crisi de la cura i a la crisi del treball, sinó també a la crisi ecològica, a la crisi de la migració, i crec que el feminisme que farà front a aquest tipus de dilema serà aquell que no vingui amb mitges tintes, el que vagi a l'arrel del problema, que és el que també ve el sistema productiu, que l'ataqui, i sobretot perquè totes les feministes, per més diferents que siguem, crec que ens neguem, òbviament, a que la llibertat de moltes es sacrifiqui en nom de la llibertat de molts pocs. Aquest 8M també demanarem a l'Estat, perquè l'Estat també té un paper de cop que privatitza un servei públic, com poden ser les escoles bressol, que no es poden permetre a les persones precàries. Si les privatitza, nosaltres li direm que la responsabilitat és seva i que nosaltres també volem un estat que sigui per totes, que ens inclogui. El 8M apunta a que ens hem de fer càrrec col·lectivament de les condicions materials de l'existència, de la reproducció, i que amb això no es pot fer negoci mai, ni des de l'Estat ni des de la vida privada.
Sense dubte no totes les dones som iguals i el patriarcat ens afecta de forma diferent, però tot i així, sense dubte, les dones sempre ens emportem la pitjor part del pastís. I aquesta frase, que és de Steinem, feminismo no es repartir este pastel entre ambos sexos, es hacer uno nuevo. I aquest és el repte que té el feminisme. Començar a crear o a construir un sentit comú que ja no només guien unes polítiques més inclusives, més feministes, sinó que comencin a dibuixar un horitzó que superi els dilemes que el capitalisme està reproduint constantment i fent més grans. I tampoc ens oblidem de les dones que per la violència patriarcal ja no estan entre nosaltres. I no només les que ja no estan entre nosaltres, sinó les que viuen en una espiral de violència avui dia que no els hi permet tenir veu. Per elles i per totes les dones, també per les que no s'han sentit suficientment incloses en el moviment, com per exemple Afrofèmines, que ha fet un manifest dient que políticament no vindran tant al 8M perquè no s'han sentit suficientment còmodes per formar part del moviment. Per totes elles, perquè seguirem treballant, perquè la lluita ha de ser antiracista, seguirem millorant per ser més transversals, perquè aquest és el gran fort del feminisme, la lluita social més transversal i internacionalment més forta que hi ha actualment. Per totes, jo, al 8M, pararé, plenament convençuda que si nosaltres parem es para el món i que les xarxes que estem teixint entre totes estan creant un nou sentit comú que instaurarà un planeta diferent i que farà front per fi al capitalisme patriarcal i que per fi estarem més a prop de la victòria definitiva.